Bon dia, nois i noies de sisè, i feliç dia de Sant Jordi. Aquest any no podem celebrar a l'escola tots junts el dia del llibre i de la rosa, però no us preocupeu perquè us hem preparat unes activitats perquè pugueu fer-ho a casa. Per començar, us llegiré una història que de ben segur coneixeu tots i totes, o no? Estigueu ben atents i atentes i comencem. El drac i Sant Jordi. M'han dit que a la vostra escola us agrada ajudar els altres. Per aquesta raó, voldria demanar-vos un favor. Necessito que m'aconselleu perquè he de prendre una decisió molt important. Us explico el que em passa. Vaig néixer fa 1900 anys, per tant, es pot dir que encara sóc un drac jove. Com tots els de la meva espècie, quan arribem als 1500 anys, hem de passar-ne 500 més tots sols. És el nostre costum. Li diem iniciació. Així, marxem de casa com a joves i tornem considerats ja com a adults. En fi, que ja porto 400 anys vivint sol i només me'n falten 100 més per poder tornar a casa i formar la meva pròpia família. Bé, doncs en un principi tot anava perfectament per aquestes terres solitàries on estic, però des de fa uns anys van començar a aparèixer uns animals que s'anomenen a ells mateixos persones. Es van establir en una clariana del bosc per la part sud. Com els meus adults em van ensenyar, jo vaig ser molt respectuós amb aquests nous veïns, tot i que veia com anaven destrossant el bosc i embrutant-ho tot per allà on passaven. A poc, a més, ocupaven més territori. A mi no em molestaven perquè el bosc era immens i jo em puc desplaçar fàcilment a distàncies enormes. Això no ho podien fer els cérvols, els esquirols, els conills i tants animalets que originàriament vivien al bosc. Van ser ells els que venien a mi a queixar-se, a dir-me que les persones els perseguien, els caçaven, fins i tot se'ls menjaven. Tot i que sóc molt tolerant amb els costums dels altres, em costa entendre que uns animals es mengin els uns als altres. Jo sóc vegetarià. Així doncs, vaig decidir anar a parlar amb les persones a aquell lloc tan estrany on vivien i que li deien ciutat. Quan m'apropava a una de les entrades d'aquella ciutat, vaig veure com les persones fugien corrent i xisclant. Vaig accelerar el meu vol, tot i que normalment camino per terra, prefereixo volar, perquè pensava que necessitaven ajuda. Però quan més m'acostava a ells, més fort cridaven i corrien. No entenia el que es passava fins que vaig comprendre que fugien de mi, em tenien por. Vaig frenar en sec fent un aterratge una mica descontrolat, amb la mala sort que vaig destrossar unes construccions que tenien fetes i que ara sé que els diuen muralles. Llavors els vaig dir que no tinguessin por, però encara corrien més. És clar, ni entenien el meu llenguatge ni estaven acostumats a sentir una veu tan potent com la meva. Total, que vaig decidir marxar i deixar que se'ls calmessin. Uns dies després em vaig trobar a prop d'on acostumo a pasturar, un bon grapat d'uns animals que es deien vaques. Totes estaven lligades. Em vaig apropar per curiositat i al veure'm es van posar a implorar-me que no me les mengés. Els vaig explicar que jo era vegetarià, que no els faria res. Llavors es van tranquil·litzar i mentre les alliberava em van explicar que les persones es pensaven que jo era dolent i que per evitar que els ataqués, el que més manava, que es deia rei, va ordenar que em portessin menjar, és a dir, a elles, les vaques. Un cop alliberades em van demanar protecció, doncs les persones les maltractaven i fins i tot se les menjaven. Les vaig acompanyar a l'altra punta del bosc. Allà ens vam acomiadar, doncs jo havia de seguir la meva iniciació. Doncs bé, aquest és el principi de la història. Si voleu saber com acaba, haureu d'escoltar una altra persona que us estima i que també espera que tot us vagi molt bé. Aquest fet es va produir cada 2 setmanes.
cada cop eren més les vaques alliberades. De tant en tant anava a visitar-les perquè m'havia compromès a protegir-les. I en rebien com un heroi. Feien una festa a la que invitaven a tots els animals i animalors del bosc. Jo estava molt neguitós perquè entre tots m'havien pertorbat la meva tranquil·litat. Si s'assabentessin els meus adults, no volia ni pensar-lo. I vet aquí que un dia ja no eren vaques, sinó que era el que em vaig trobar al lloc del pastoreig. Eren persones. Igual que les vaques estaven lligades i no paraven de xisclar i plorar. Quan vaig aconseguir calmar-los, van començar a entendre el meu llenguatge. Perquè quan s'està nerviós no s'entén res, ni s'escolta. Em van explicar que eren esclaus i que el rei havia manat oferir-los en sacrifici durant que ja no quedaven més vaques. Jo no acabava d'entendre a les persones que no només esclavitzaven a les d'altres animals, sinó que també a ells mateixos. També em van dir que tothom explicava coses terribles de mi, que era una bèstia ferotge, que llançava foc per la boca, que era malvat i més coses terribles. Però la meva part els vaig explicar la intenció en la que m'havia apropat a ells i l'accident que havia patit. Un cop alliberats, em van demanar un favor, que els mostrés el lloc per sortir del bosc, perquè ja no volien ser més esclaus. Tot trist, per el que m'havien explicat, els vaig dur sobre meu fora del bosc. Un dels esclaus, però, va voler tornar a la ciutat a buscar la seva estimada. Em va dir que es deia Joan. Uns dies després el vaig tornar a veure. Anava acompanyant d'una princesa que es deia Rosa. Em va explicar que havia fugit perquè s'estimaven i que per fer-lo en Joan havia dit una mentida al rei. Li havia dit que el Drac, és a dir jo, exigia la sang de la noia més boniques de la ciutat i aquesta noia era la Rosa, així que havien tingut l'excusa perfecta per fugir de tots dos. Això em va fer enfadar, ja que ja era prou que les persones pensessin coses dolentes de mi per desconeixement, que a més s'aprofitessin d'aquesta ignorància, el que els vaig renyar i els vaig fer entendre que el que m'havien fet estava molt malament. De sobte va aparèixer una altra persona. Anava a sobre un cavall i tot ell enjornava. En veure es va apropar. Em va dir que es deia Sant Jordi i que venia a alliberar a la ciutat d'un drac ferotge, és a dir, de mi. Vaig explicar-li que jo no volia fer a ningú mal, ni a ell, malgrat que vingués amb moltes ganes de barallar-se. També li vaig explicar que jo era invulnerable i per aquest motiu, jo era pacifista i que seria imperdonable abusar de la meva superioritat, sobretot quan estic convençut que la violència no soluciona res. Vaig explicar-li el meu punt de vista i la Rosa també li va aclarir alguns malentesos. Així va ser com Sant Jordi em va proposar una solució.
pensava que seria bona idea que jo tornés a casa meva sense que haguessi de lluitar ni ningú acabés ferit. En Joan i la Rosa podrien tornar a la ciutat comptant que entre Joan i Sant Jordi havia mort el drac i alliberat la princesa i la ciutat. D'aquesta manera es podrien casar i no hauria de fugir ningú dels dos. Ells farien que l'esclavitud s'acabés i que es respectessin tots els animals del bosc. I aquestes em trobo que no sé si fer cas al que diu Sant Jordi o bé utilitzar la meva força, fer-los fora a tots i expulsar-los del bosc i acabar el temps d'iniciació que em queda. Ara necessitem la vostra ajuda. O necessita el drac la vostra ajuda? Què li recomaneu? La primera, la de Sant Jordi, o la que ell pensa? Vosaltres, sisplau, heu d'opinar. D'acord? I després, les vostres mestres que us han llegit aquest conte, aquesta llegenda, us han fet unes preguntes que les heu de contestar per a saber si heu entès o no la llegenda. D'acord? L'Olga i jo us volem desitjar un feliç Sant Jordi especial, estrany, però per això no vol dir que no es pugui festejar. I tant que es pot festejar d'una altra manera. D'acord? Volem que estigueu molt bé, que estigueu feliços, que cuideu molt els vostres pares, a les vostres famílies, que truqueu cada dia als iaios per saber si estan bé. I us donem un gran petó des de l'Escola Coret, i tots els mestres de cicle superior també us donen un gran petó. Que tingueu un feliç Sant Jordi. I recordeu que nosaltres estem aquí, encara que no ens veiem, nosaltres estem teletreballant perquè vosaltres estigueu bé. Vale? Un gran petó. Adeu.